La CUP de la Bisbal d'Empordà ha valorat el primer any del govern municipal. Ho fan lamentant la poca transparència de l'executiu i amb molts dubtes de les seves actuacions. Creuen que hi ha un desmantellament del cos tècnic de l'Ajuntament, que són els que acaben fent efectives les polítiques. Assenyalen que durant la Comissió de l'Aigua no s'ha escoltat a la ciutadania i que tampoc s'ha licitat el nou contracte de gestió d'aigua, encara que defensen que la solució és la municipalització del servei. Segons una auditoria encarregada pel mateix consistori, el que deia era que la municipalització era la millor de les opcions. La CUP no deixarà de pressionar perquè es compleixi el compromís que fa anys van assumir tots els grups municipals per recuperar el servei de l'aigua i municipalitzar-lo. En matèria d'habitatge, celebren que el govern segueixi la línia de l'última legislatura. Assenyalen que el preu mitjà del lloguer ha passat dels 350 euros del 2015 als 508 del 2022. També els preocupa la situació de les llicències de pisos turístics. S'observa una proliferació d'habitatges d'ús turístic que el govern actual no vol controlar. Oficialment consten 39 llicències d'habitatges d'ús turístic, però es percep clarament en la vida del poble i als carrers que són molts més. Aquest govern municipal mira cap a un altre costat. La formació va presentar una moció per regular-ne el seu atorgament, però tot el govern va votar-hi en contra. En matèria de joventut, també critiquen la poca oferta i l'augment de la policia al carrer. L'espai 1700 jove no dona per més i ens trobem grups de joves sense rumb pels carrers, amb actituds despreocupades que provoquen conflictes i malestar entre els veïns. En lloc de buscar ofertes per ocupar-los i per donar-los una alternativa educativa i d'oci, durant el temps de lleure es prioritza una visió parcial amb un increment exponencial de presència policial als carrers. Mesura insuficient i contraproduent que no resol les necessitats reals dels joves ni soluciona el problema de fons. Lamenten també que s'hagi aturat el projecte de recollida porta a porta i qualifiquen les feines que s'han fet fins ara d'insuficients per la ciutat.